Estava cagada de por i només volia marxar d'allà i ja està. Em vaig aixecar per dir-li que ens deixés marxar. Em va clavar un cop de puny i vaig caure sobre les roques. On et va pegar? A tot arreu. No ho sé. Reina, acaba de trucar a la policia. Diuen que ja han redactat l'informe del cas i li han passat al jutge. Ara haurem d'esperar que assumiri tot i dicti l'auto d'obertura i es faci el judici. A ell l'han detingut fa unes hores, a casa seva. I de moment ho nega tot, diu que... L'han deixat anar? No. Ara el portaven a la presó. No et preocupis. Tinc por que ningú no em necessiti! Que no m'estimin! I de no saber estimar! Tinc por que algú més m'abandoni! Em fa por descobrir-me, ensenyar la cara i que algú més m'abandoni. Soc la mare de la Carla. Què? Hòstia puta. Volia saber com estàs. Ja. Està de conya, no? Això no és normal, hòstia. El què no és normal? Doncs que sigui aquí. El que m'està fent la seva filla és una putada molt gran. I vostè ho sap. Tot el que diu és una puta mentida. Per què m'ho fas, això? No ho sé. Què et faig? Deixar-me en ridícul. Humiliar-me. Tu sabràs, Glòria. Tu sabràs. Això és absurd. Saps perfectament que no em denunciaràs. No diu res, No tens collons. Ets incapaç de denunciar-me. Incapaç! Siempre dejan desde la cabeza a los pies con sus duros tacones pisándome. Tiene un aspecto rumano y sensual. Tiene fotofobia, ella es especial. Me estoy desangrando, pero soy tan feliz que podría morir ahora ya aquí. Calla! Calla i escolta'm! He vist el vídeo que vau gravar amb la Diana i vull que em diguis, vull que m'expliquis per què et pagava la Diana. No entenc per què vau fer una cosa així. No ho entenc! Per què? Com heu pogut arribar al nivell? Com has pogut arribar al nivell d'inventar-te tota aquesta merda i fer veure que ha sigut un David? Digues! En quin moment?
passat per ser capaç d'arribar a aquests límits.